Bueno, estem així en el Dia de la Rosa, en un acte molt important, ple de gent, ple de socialistes que tenen ganes de continuar fent coses per la nostra comunitat, per els nostres pobles i per la nostra ciutat. Per tant, convidar a la gent a que s'unisca a aquesta força, que és la força progressista de la Comunitat Valenciana, i que anem a continuar treballant per donar millor resposta a les necessitats de la gent.